Jo crec que en primer lloc caldria parlar, com bé diu la pregunta, d'enquestes, no? Per tant, la millor enquesta seran els resultats del dia de les eleccions, perquè les enquestes el que fan és marcar tendència. És cert que dels resultats de les eleccions europees ja podem extrapolar que evidentment alguna cosa està canviant i feia falta que alguna cosa canviara. És cert que, tots majoritàriament heu parlat de Podemos, però el que realment això va significar, o el que les enquestes diuen que va significar, és la ruptura definitiva i per sort del bipartidisme, no? Perquè si a l'esquerra tenim a Podemos, a la dreta tenim a Ciutadans, tenim a UPyD, i que per tant el que va passar és que realment anem a tindre uns municipis o unes corts en les que va haver molt de color i molt representades per diferents opcions polítiques, cosa que des de Compromís ens sembla perfecte. Nosaltres ja fa molts anys que estem treballant per trencar este bipartidisme, i per tant el que considerem és que és una bona oportunitat per a demostrar que les coses, quan la gent representa a ideologies diferents, se pot debatre i se deu debatre, i el bipartidisme i les majories absolutes el que fan és soterrar la veu del poble. Des de luego, el que també pensem que va ser una oportunitat per a que estos partits que en poc de temps han crescut molt ràpidament i que majoritàriament s'ha crescut ha sigut fonamentada en uns líders molt carismàtics, com pot ser Pablo Iglesias, com pot ser Rosa Díez, etc. El fet de que se presenten o no a les eleccions locals o se presenten o no als parlaments autonòmics va facilitar que la gent li posem cara i ulls a aquestes persones, i el fet de que entren a les institucions vol dir que a partir d'ara no només parlaran del seu programa, sinó que haurem de veure com apliquen el seu programa, i haurem de veure si entren als governs, si no entren als governs, si per exemple se pot conformar un govern d'esquerres, què farà? Podemos entrarà, no entrarà, el recolzarà, se quedarà fora. La resta de partits polítics, que jo des de luego les dono la benvinguda, però la resta de partits polítics que ja tenim una experiència, jo crec que la gent no només va mirar el nostre programa sinó el nostre treball. Nosaltres ja tenim una carta de presentació que no només són paraules, són fets, i que per tant jo crec que les donem la benvinguda des de luego des de Compromís, i crec que és una oportunitat que hem de saber aprofitar per a canviar aquestes formes de fer política que la gent ens està demanant. Mirar el vostre treball, deia Eva Sanchis. Doncs d'això anem a parlar. Penseu que són els... Jo, per no repetir el que ja heu comentat tots els companys de tertúlia, sí que afegiria algunes coses més. Jo crec que en aquests moments els municipis estem assumint no competències que siguin impròpies, perquè jo crec que nosaltres som els que hauríem de tindre totes aquestes competències. No té ningú sentit que en les normes les tinguin altres institucions quan realment qui les prestem són nosaltres. Però és que ho estem prestant perquè tenim una Generalitat que està en aquests moments intervinguda, quebrada, paralitzada, i som els ajuntaments els que, com que tenim la porta oberta, el meu despatx té la seva porta oberta quasi tot el dia, i evidentment la gent ve a parlar amb tu. Si ara nosaltres preguntarem a les persones que ens estan veient a quants diputats provincials coneixen o a quants diputats autonòmics han anat en algun moment de la seva vida a preguntar-li alguna cosa, segurament no en podrien respondre cap. Però si li preguntes quants regidors o regidores o quants alcaldes o alcaldesses coneixen, segurament sí que han tocat alguna vegada aquesta porta. Per tant, el problema és que nosaltres estem prestant uns serveis que els hem de prestar nosaltres, hem de demanar que aquesta competència siga nostra, però malauradament ni els anteriors governs socialistes ni els del Partit Popular s'han atrevit a fer aquesta segona descentralització que feia falta i que evidentment ha d'anar acompanyada d'un finançament, que és la descentralització cap a l'administració local, perquè és la que de totes està demostrada que és la més eficient. Però és la més eficient també perquè nosaltres hem de donar la cara a la ciutadania, i perquè la ciutadania ens pot demanar responsabilitats, i com que tenim el veí tan a prop és molt difícil escapar-se d'aquest control, cosa que en altres administracions més llunyanes no només és que la ciutadania ho té més difícil, sinó que també ho té més difícil per a demanar-li aquesta responsabilitat. Per tant, nosaltres que des de Compromís sempre estem dient que el que necessitem és pensar més en les persones,
perquè les persones han d'estar en el centre de lo que és la nostra acció política, pensem que esta nova llei de bases és que no té ningú sentit. De fet, jo estic convençuda que serà el Tribunal Constitucional qui la farà caure, perquè han sigut admesos els recursos que molts municipis, entre ells Godella, ha presentat, perquè ja ho va dir en el seu dia el Consell d'Estat, és una llei que ataca al dret de l'autonomia local i al principi de subsidiarietat. Per tant, apostem per aquesta segona descentralització i apostem per les competències en mans locals, però en un finançament que siga just. Bueno, yo creo que... Jo sí que voldria contestar que aquesta proposta que el president Fabra ha llançat i una altra molt semblant que s'ha llançat des del govern de l'estat espanyol de l'elecció directa d'alcaldes, jo crec que no se'ls pot acusar de no voler dialogar. Aquesta proposta ha sigut rebatuda i contestada en milers de mocions de milers d'ajuntaments. I aquesta proposta el que amaga realment és, altra volta, impedir la representació d'aquelles forces que no representem el bipartidisme. O sigui, no teníem suficient en tindre la barrera electoral més alta de tot l'Estat, així, al País Valencià tenim una barrera d'un 5%, cosa que ja ha impedit que durant molts anys, per exemple, les persones nacionalistes hagin tingut representació, quan en determinades circunscripcions tenien més vots que altres forces que sí que hi sien representades, i això és el que realment amaga. Què amaga la reducció del número de diputats? Clar que sobren diputats, els que no assistixen, però no el número de diputats. Per què no prenen mesures en les Corts, en el reglament de les Corts, i a persones com el president Camps que no assistís se l'expulsa? És que això és el que és una vergonya per a la ciutadania. Veure com n'hi ha persones que estan representant-les a ells, se suposa políticament, i no assistixen. No assistixes fora de les Corts i aquestes persones sobren, la resta no sobrem, perquè clar, vostès el que intenten és que damunt a les forces que estem en l'oposició en aquests moments i esperem a les pròximes estar en el govern, fer-nos més difícil la nostra tasca, perquè clar, nosaltres tenim un número molt reduït de diputats per a controlar a tota la resta del govern. Per tant, per favor, vull dir, això és un atac a la pluralitat. Després, vostès volen acostar als polítics a la ciutadania llistes obertes. Volem dialogar? Tenen la nostra proposta ahí damunt. Per què cada persona no pot marcar en una X qui vol que siga el seu diputat o la seva diputada? Per què han de ser els partits els que establisquen quin és l'ordre de la llista? Per tant, no ens neguem a debatre, el que és com parlar en un frontó, perquè realment se tiren unes propostes que mai són escoltades. Per tant, la reforma que vostès proposen, des de luego és la que nosaltres considerem que menys necessària és en aquests moments. I si veiem les enquestes i si veiem per on va la ciutadania, pensem que la ciutadania el que està reclamant realment és això, un major control dels polítics i unes llistes més obertes. Començar en el tema de les primàries, però si no poden ser primàries, que siga per lo menos llista oberta i que cada persona trie. Comencem per Eva Sánchez. Què s'ha fet en Godella? Bé, si alguna característica té Godella és que és un poble on tenim 6.000 escolars. És un poble eminentment educatiu, a més de tindre una universitat. Per tant, el tema de l'educació és un potencial que jo, a més de ser alcaldessa i d'altres regidories, soc regidora d'educació, i per tant nosaltres el que estem fent és col·laborar amb les escoles en el manteniment d'aquestes escoles. Ha caigut el sostre d'una escola, la conselleria no ho ha pagat, s'ha tropeat una cuina, la conselleria no ho ha pagat, i per tant estem, com hem comentat abans, reforçant aquelles coses on la conselleria no arriba. Des dels municipis estem apostant per aquests centres públics. Després hem acabat d'implantar un conservatori de música que en esta legislatura encara estava quan vàrem començar en el segon curs, i bé, quan el senyor Ver l'ocurrència que té el nostre ministre és dir que els músics el que han de fer és cobrar menys, gràcies que n'hi ha municipis que continuen apostant per la música, i sobretot els municipis valencians sabeu que evidentment les societats musicals formen part, ara pareix ser que en la nova llei de símbols ja es volen posar com a una institució pròpia de la nostra comunitat autònoma.
En Godella apostem molt per la participació ciutadana des de fa molts anys. Treballem l'Agenda 21 i hem creat un Consell Assessor d'Educació on estan representades els pares i mares, l'alumnat, el professorat i persones soltes, i allí se dissenyen activitats extraescolars. Per a l'alumnat són les persones que estan directament relacionades en aquest món els que trien aquestes activitats. Hem apostat per la formació de persones adultes, tenim una EPA en més de 800 matrícules. Per tant, també estem rebent a totes aquelles persones que no han tingut la possibilitat de traure's el graduado en eso o de preparar-se les proves d'accés per als cicles de formació professional o alfabetitzant a persones que venen de fora. S'està fent un treball magnífic en la nostra escola de persones adultes. I en el tema de les associacions, en el tema de la cultura, el que hem fet sobretot és comptar amb l'ampli món associatiu que n'hi ha en Godella, perquè tenim molts cors, tenim la banda de música, la societat musical, orquestes, i el que fem és realment companyies de teatre, comptar en elles per a fer una producció pròpia. I encara que de tant en tant també tenim un grup de danses, tenim, no m'agradaria deixar-me a ningú, però tenim una xarxa realment associativa molt important, i el que fem és comptar en ells per a fer tot el que és la programació cultural. Gràcies. Bé, en matèria de seguretat ciutadana, nosaltres el que hem fet és treballar colze a colze amb la policia local, amb els seus representants sindicals, i des de luego totes les mesures que se prenen se fan de manera negociada, que jo crec que és un tema molt important, donar la veu a aquelles persones que realment saben de la matèria per a que siguin eixes que proposen quines són les millores que ells necessiten. Després també s'estan fent en col·laboració en ells campanyes en les escoles, perquè al final no només s'ha de fer la repressió o el control, sinó que s'ha de fer la prevenció. Per tant, nosaltres fem campanyes en les escoles de seguretat vial, de prevenció de delinqüència, de delictes en la xarxa. Ara, en breu, farem una també en l'escola d'adults per a previndre a les persones majors tot el tema de robatoris i estafes a les que estan intentant sotmetre-les. I el que fem també és intentar coordinar-nos. De fet, jo el divendres d'esta setmana tinc una reunió de la Junta Local de Seguretat amb les altres forces i cossos de seguretat, com la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, per tal de fer que el treball de tots faci que arribem més lluny en matèria de seguretat ciutadana. Però jo sí que voldria reclamar així una cosa, ja que parlàvem abans de les competències en matèria de seguretat, i és que nosaltres continuem reclamant una policia autonòmica com cal. Pensem que realment, jo ho he parlat en moltes persones que ocupen l'alcaldia en altres institucions, i tots coincidim que el cost que en aquests moments suposa la policia local per als ajuntaments és un cost molt elevat, i que aquest cost podria millorar-se no només en quant a la rebaixa a lo millor econòmica, que no se tracta d'això, sinó de millorar l'efectivitat, si realment tinguérem una policia autonòmica que tinguera unes majors competències i evidentment que estiguera més reforçada, perquè de vegades trobes que no té massa sentit que en la meva comarca almenys així se dona, que els termes municipals són colindants i una vorera és Godella i l'altra Rocafort, una és Godella i l'altra és Paterna, etc. Una Godella és l'altra és Burjassot. No té molt de sentit que n'hi hagi unes policies que tinguen només el seu territori per actuar, quan de vegades el que faria falta és realment una policia autonòmica forta. Per tant, sí que crec que si no escapant del món local, sí que del món autonòmic, des de Compromís reclamem una major presència i una major dotació a una policia autonòmica que anara reduint un poc les policies locals. Vicente. És que, voldria aprofitar, pense que tots coincidireu en mi, que avui és el Dia contra la Violència de Gènere, i ja que estem parlant de seguretat ciutadana, sí que considero que també seria important que per part de totes les administracions implicades en aquest problema, uno és la policia local, que ajuda a les víctimes, les acompanya, etc., que comencem ja a posar en marxa tots aquests convenis que s'han signat entre el que és l'administració de justícia, el que són els serveis socials, el que és la policia, etc., per a previndre i sobretot per a acompanyar a aquestes persones. Dona que avui era el dia, pensava que ho havíem de dir. Sí, i de fet acomiadarem el programa fent una reflexió. Què s'ha fet en matèria d'ocupació a Godella o què queda per fer? Bé, a Godella tenim una tassa d'atur, la veritat és que de les més baixetes estem en un 9,75%, quan sabem que a nivell de país superem ja el 15%, rozant ja el 16%.
però bueno, el 9,75% són en estos moments 852 persones que tenen cara i ulls, i molts d'ells venen, com dèiem abans, a l'Ajuntament a parlar amb l'alcaldessa, a veure què se pot fer per a aquestes persones. I realment, quan abans estàvem parlant de les competències, els ajuntaments en matèria d'ocupació realment poden fer ben poc. Nosaltres el que fem, com han comentat tots les persones que han parlat abans, és adherir-nos a tots els plans d'ocupació que hi sense salari jove, la diputebeca, sol·licitar absolutament tot per a intentar que aquestes persones puguen almenys cotitzar, perquè moltes d'elles estan a lo millor ja al final de la seva vida laboral. I bueno, l'altre dia venia una persona i me comentava, és que només en que cotitzara un mes ja tindré a 2 anys d'atur i no n'hi ha manera de que... Vull dir, són drames que les persones que estem al front dels ajuntaments vivim cada dia, no? Per tant, l'únic que podem fer és apostar per la formació, i així ho estem fent molts tallers de formació per a aquestes persones sobre com fer un currículum, estem fent cursos per a traure's el títol de manipulador d'aliments, cursos d'informàtica, cursos d'orientació laboral. Estem també en un consorci comarcal, el Consorci Comarcal Pactem Nord, i allí anem demanant també subvencions a les fundacions que encara queden, d'algunes caixes que encara tenen diners per a portar endavant projectes, intentem buscar projectes europeus, però cada vegada és més difícil. Per tant, també tenim una línia de subvenció a aquelles empreses que contracten a treballadors i se les donen uns diners, i és tot de lo que és el pressupost municipal. Estem apostant per nous nichos d'ocupació, com és apostar per l'agricultura. En Godella l'agricultura realment no té ja un potencial econòmic important. El que hem fet és organitzar un mercat de venda directa de productes del camp i d'artesania els dissabtes, que està funcionant molt bé, i els llauradors i les llauradores poden portar allí directament els seus productes i vendre'ls, i així estem potenciant també que la gent torne de nou al camp. Però clar, el que realment fem els ajuntaments no pot solucionar el gran problema de l'atur que jo crec que ha vingut creat per les polítiques errònies de no haver apostat per els nostres sectors productius, de no haver apostat per la investigació, que és l'únic que ens pot treure de la crisi, i sobretot per la fallida i la mala venda de tot el nostre sistema financer i totes les caixes valencianes, perquè realment hi ha empresaris que venen i diuen és que abans tocaves a la porta i el director era una caixa del poble o era d'ací valenciana, t'atenia. Avui en dia les decisions estan totes a Madrid, per tant jo crec que el que realment puguen fer els pobles és un granet enmig d'un desert. Sí, jo crec que en aquest tema el que tots coincidim i totes és que el que s'ha de tindre és tolerància zero. S'ha d'educar, educar i educar, perquè no només és una violència una mà alçada, una violència és un insult, una violència és un menyspreu, i jo crec que hem d'educar a les generacions futures i també a les persones que en aquests moments s'estan educant a que no s'ha de tindre cap tolerància cap a aquelles persones que maltracten, tant siga física com verbalment. Demanar més esforços per part de les administracions que en aquests moments tenen més competència i tenen més poder econòmic, perquè realment el que fa falta és més centres d'acollida, el que fa falta són més pisos on poder acollir a aquestes persones de manera temporal quan han d'eixir de sa casa en allò que duen posat. Fan falta molts recursos i fa falta molta coordinació, forces i cossos de seguretat de l'Estat, l'administració de justícia, els serveis socials. Jo crec que n'hi ha molt que treball encara per fer, i perquè les xifres ens diuen que realment alguna cosa no està funcionant quan enguany ja la quantitat supera tot allò que nosaltres podíem esperar. Per tant, dedicar-li, jo crec que tots els recursos en matèria de violència de gènere són ben invertits perquè realment és salvar vides.